Fóssim associació d'Alcohòlics Anònims, doncs jo confesso que sóc un masclista reconvertit, que els anys d'estar bregant amb altres coses m'han anat reconvertint en la teoria de tot això que estem parlant. Per tant, és una teoria que comparteixo i que conec i tal. Precisament com que sóc un masclista reconvertit, com que faig classe amb nanos de 14 anys, l'altre dia vam treballar sobre el tema de la discriminació, de les discriminacions en general, no? I sobre els estereotips, també els estereotips en general, dels quals un d'ells doncs, és aquestes diferències que marquen aquests estereotips entre els dos gèneres. I vam acabar amb un fòrum d'aquells en el que cada nano participava, un fòrum internet, perquè ara ja que defensaven el paper de la dona a casa, de la dona com a dona que ha d'estar cuidant els fills, com a dona que ha d'esperar doncs, el seu marit, que és el que treballa, que és el que porta els diners a casa, etc etc. Estem parlant de nens de 14 anys. Bueno, és una reflexió que deixo perquè vol dir que els nostres alumnes la teoria la tenen apresa. Les nostres alumnes, sobretot les nouvingudes, la teoria encara no la tenen apresa, però la pràctica no sé on anirà. I que la pràctica segur que és una pràctica compartida que no passa pels homes, sinó que passa per les persones, homes i dones. I la defensa de la lluita per la igualtat és una lluita per la igualtat, de no igualtat entre homes i dones, sinó igualtat entre homes i homes, homes i dones, mitjos homes i mitges dones, tot el que faci falta. La lluita per la igualtat, tenim clar que la igualtat no seria bo que hi arribéssim, que l'important és el camí per arribar-hi, perquè si arribem i tots som iguals, ostres, quina desgràcia tan grossa que ens passaria, eh? Vull dir que llavors anul·laríem la diversitat, també. O sigui, la lluita per la igualtat és la lluita pels drets. Ho interpreto així, jo, eh? Vull dir que... Ja volem dir això. Per tant, hem de partir d'un instrument que és l'equitat, suposo, no? Per arribar a aquest camí de la igualtat. Però ara ja m'estic enrotllant. Només volia explicar l'anècdota aquesta perquè em penso que és important que fem aquesta reflexió i que és important que la dona, no només l'home, sinó la dona assumeixi que ha de fer un canvi també en aquest sentit de la lluita pel sentit.